finalment se demostra la causalitat, hi ha una responsabilitat i per tant s'ha d'atendre aquesta responsabilitat per part de qui hagi sigut la persona, la empresa que hagi tingut algun tipus d'imprudència. Què tal? El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha avançat que exigirà a Renfe i a DIF que prenguin les mesures corresponents per evitar incendis forestals com el d'aquest cap de setmana a Caudiel, un incendi l'origen del qual va poder estar en les espurnes produïdes durant el frenat d'un tren al llarg de la via. De seguida tornarem amb aquesta notícia i ampliarem tots els detalls, però abans repassem els titulars més destacats de la jornada. Alcoi espera més de 40.000 usuaris a les tres piscines municipals i aspira a obrir la quarta a Santa Ros. Aquest recurs és una de les principals opcions de milers de famílies que no disposen ni de casa de camp ni de residència a la costa per a fer front a les altes temperatures. Aquest dissabte tenia lloc al Baida un concert d'orgue amb les peces més reconegudes del compositor Eduardo Torres a càrrec de Juan José Silvestre. Un acte enmarcat en l'any homenatge al compositor Torres que està duent a terme la localitat. Els millors gossos de Ravera s'han donat cita ares del Maestrat en la 15a edició del concurs de gossos de Ravera, en el qual un any més s'ha premiat el treball dels gossos, però també la millor indumentària dels pastors. L'onada de calor comença a donar treva a la Comunitat Valenciana i s'esperen temperatures més suaus al llarg d'aquesta setmana. Temperatures més pròpies d'aquesta època de l'any, encara que podria arribar-se a pics de fins a 35 graus en alguns moments del dia. Comenzó a remitir el sábado y desde entonces la ola de calor ha perdido fuerza hasta alcanzar valores más propios de esta época del año. Arranca la semana con un descenso de las temperaturas máximas en el noroeste de Andalucía, el Cantábrico y el Pirineo Occidental, pero todavía se superarán los 35 grados en el Valle del Ebro, puntos del interior sureste y Mallorca. Las lluvias podrían hacer acto de presencia en Galicia y el área cantábrica. Se da así por finalizada la ola de calor más extrema, temprana e inusual que se recuerda en España durante la primera quincena de junio, desde que existen registros meteorológicos, según la Agencia Estatal de Meteorología. Días que han dejado récords de máximas absolutas para un mes de junio, como los 41 grados de la base aérea de Albacete el martes 14 de junio. Temperaturas que han disparado el riesgo de incendios, como el que ha asolado la reserva de la Sierra Culebra en Zamora, y que ha calcinado 30.800 hectáreas. La semana continuará con nubes y chubascos en el tercio norte, que podrían también aparecer en Baleares y puntos del área mediterránea. En el resto, cielos en general despejados. Las temperaturas bajarán un poco más, aunque el fin de semana podrían recuperarse. Tot i amb l'avisada de les temperatures, la comunitat continua en alerta per risc d'incendis. La setmana passada registraven dos, un a Xert i un altre a Caudiel. Respecte al segon, el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha avançat que exigirà a Renfe i a DIF que prenguin les mesures corresponents per evitar incendis forestals com el d'aquest cap de setmana, ja que l'origen podria haver estat en les espurnes produïdes durant el frenat al llarg de la via. Tenim pensats dues coses. En primer lloc, el que necessitem és tindre el testimoni real, l'informe, perquè és una qüestió que ja està judicialitzada també, per tal d'actuar en conseqüència. I en aquest sentit, en primer lloc, si finalment se demostra la causalitat, hi ha una responsabilitat i per tant s'ha d'atendre aquesta responsabilitat per part de qui hagi sigut la persona, la empresa, que hagi tingut algun tipus d'imprudència. I en segon lloc, el que està clar és que la conselleria ha anunciat també que hi haurà una reunió amb Adif i amb Renfe, que són els que operen en aquesta via, per tal de que se porten a cap els treballs necessaris de prevenció en tota la línia. Això és el mateix en Iberdrola o en tots els operadors que estan al voltant d'una de les masses forestals. Més coses, la planta de tractament de residus de Caudete de las Fuentes aposta per la innovació per afavorir la recuperació de residus. La instal·lació del Consorci Valencià compta amb una infraestructura capdavantera que permet la separació efectiva dels materials, així com la depuració dels lixiviats. La planta de tractament de residus de Caudete de las Fuentes és referent en la Comunitat Valenciana. Entre els seus objectius destaquen recuperar el major volum possible de materials aprofitables i al mateix temps
contribuir al desenvolupament socioeconòmic de la zona i fomentar la preservació de l'entorn natural. Planta Caudete diem que la joia de la corona, perquè a més té, a part que tenim un sistema molt innovador en quant al tractament de residus i per tant es treballa moltíssim perquè vagin almenys el menys possible a lo que és la final, que és l'abocador, val? Pues té un treball de replegar de residus de l'exiliat, tenim tot un sistema creat per a l'empresa concessionària que diríem que és del més avançat de pràcticament jo penso que d'Espanya. La instal·lació gestionada pel Consorci València Interior ha aconseguit en els seus 9 anys de vida convertir-se en referent pels seus bons resultats quant al reciclatge de residus urbans que s'encarrega de tractar. El Consorci és una agrupació d'interès, diríem, de 61 pobles i 5 comarques que composen el Consorci València Interior. Tenim 250.000 usuaris, que són els veïns i veïnes que viuen en totes les nostres comarques i, com bé he dit, pues, comarques com Camp de Túria, la Foia Bunyol, Requena Utiel, la Serrania i Ademuz. Conjuntem aquestes 5 comarques importants. Són la meitat pràcticament de la província de València en territori, perquè anem de pobles que tenen, de l'àrea metropolitana, tenen quasi 30.000 habitants, fins a aldees al rol d'Ademuz, que són 10, 12 o 15 persones. A la planta situada a Caudete de las Fuentes arriba tot allò que es deposita en el contenidor gris. Aproximadament el 30% del que s'ha replegat són restes de menjar, però el fet que no es produïsca una separació correcta en origen provoca que arriben envasos de plàstic i cartó, metalls, vidre, roba i calçat, entre altres. Per això els esforços del Consorci València Interior estan posats a perfeccionar el procediment de garbellat i separació, fonamental en el tractament dels residus, ja que permet recuperar els materials reutilitzables i evitar així el seu depòsit en abocador. La funció principal del Consorci València Interior és el tractament de residus. Nosaltres anem, cada poble té les seues contractes on peguem els residus i nosaltres tenim la planta de Llíria i la planta de Caudete, que són les dues plantes on treballem i la gestió de residus que produeixen tots els veïns i veïnes del Consorci València Interior. Aquesta instal·lació ha comès en els últims anys unes millores significatives en la línia d'afinament després del composat C que ha possibilitat una millora en l'eficiència global de recuperació de materials. Per això el Consorci València Interior ha realitzat jornades de portes obertes per mostrar com el residu més problemàtic passa a ser un recurs valuós. Hem treballat la nova Junta de Govern l'any 2019, decidirem, i la presidència així ho ha impulsat, per part meva, que era molt important que els residus que eren un problema pensem que és una oportunitat. I per a que se demostri l'oportunitat, els nostres veïns i veïnes, que sempre han vist com una cosa llunyà, el consorci, paguen, no saben, tenen que saber exactament tot el que passa. I per això decidim, primer, que tots els alcaldes, alcaldesses i teixit associatiu vingueren a les plantes, entraren i vegueren què passa en les seues deixalles com a responsables polítics quan eligen cada poble, què fem en elles. Això ja ho han fet i el segon era els mitjans de comunicació. Els mitjans tenen una llavor fonamental en tota Espanya, si no diu la Constitució, que és explicar, dir, fiscalitzar, veure com es fan les coses i comunicar, perquè és un dret de qualsevol veí de l'estat espanyol. El principal objectiu és que els convidats siguin testimonis de com es treballa en la planta i de com s'aconsegueix una efectiva recuperació i valorització dels residus. Decidim també unes jornades de portes obertes per a que vingueu vosaltres i comprovareu que ja veureu els que no és que heu estat en una planta. Quan acabeu el recorregut, compensareu també com a vosaltres, com a sers humans, què feu en els vostres residus personals. I jo pense que això serà la millor, diríem, la millor lliçó del que va passar avui. Que els propis periodistes, a part que traguin el que consideren i ho expliquen com que consideren que han d'explicar-ho, que a més personalment vegin com i lo important que és tractar residus de la gent que ningú vol. La jornada de portes obertes a la planta de Caudete de las Fuentes ha servit per a posar en valor l'aposta per la innovació que el Consorci València Interior realitza per afavorir la recuperació de residus. I continuem amb l'actualitat de la província d'Alacant. Com els avançàvem al nostre sumari, enguany la ciutat d'Alcoi espera més de 40.000 usuaris a les tres piscines municipals i aspira a obrir la quarta a Santa Ros. Aquest recurs és una de les principals opcions de milers de famílies que no disposen ni d'una casa de camp ni de residència a la costa per a fer front a les altes temperatures. L'onada de calor que està patint tota Espanya durant aquesta setmana ha precipitat la demanda social de piscines municipals a totes les localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Aquest recurs és una de les principals opcions de milers de famílies que no disposen ni de casa de camp ni de residència a la costa per a suportar les altes temperatures.
Des de fa setmanes, bona part de les poblacions de la muntanya treballen per a enllestir les piscines i obrir-les quan d'abans. Entre elles, la ciutat d'Alcoi, que ha encetat la temporada de bany aquest 17 de juny. La inauguració ha tingut lloc a la principal de les tres piscines municipals alcoianes, la José Trenzano. Ja des de primera hora han sigut desenes les persones que esperaven per a fer el primer bany de l'estiu i alleugerar la sensació de calor. La temporada estarà activa com a mínim fins al proper 4 de setembre i durant aquest lapse s'espera donar cabuda a més de 40.000 usuaris a les tres piscines públiques d'Alcoi. L'eliminació de les restriccions i la recuperació d'activitats en elles fa preveure una bona assistència a les mateixes, depenent sempre de la climatologia. Aquesta temporada d'estiu en una total normalitat, sabent que l'accés és lliure, que tenim l'aforo que teníem abans i que per tant hem de tindre les piscines plenes de gom a gom. I a més, en una temporada com aquesta, estos dies que està fent moltíssima calor i que la gent ja tenia moltes ganes d'obrir. L'any passat van haver unes al voltant dels 43.000 usuaris que van accedir a les nostres piscines. Enguany, en la previsió de temps que tenim, jo crec que podem anar al voltant d'ahir, inclús de millorar el número d'assistents a les piscines municipals. Algo que jo sempre dic que no depèn de nosaltres, ni de que la piscina estigui millor o pitjor, ni de res, sinó que al final depenent de l'horatge. Obrir no és tan fàcil perquè hem de tenir en compte que darrere n'hi ha contratacions, n'hi ha 21 contratacions que fer, de socorristes, de personal de taquillers i taquilleres, de manteniment de l'aigua. Evidentment n'hi ha que posar a punt les instal·lacions, n'hi ha que omplir l'aigua i això evidentment sempre es fa en una programació. En condicions normals, algunes de les piscines alcoianes es veuen saturades de personal. Per això, la Fundació Mariola està gestionant ja l'obertura de la piscina del Preventori. A més, les obres de millora al Col·legi Sant Vicent de Paül podrien derivar en l'ampliació del nombre de piscines municipals a 4. Des de l'Ajuntament treballen amb l'ens que la gestiona per a enllestir un conveni que permeta llogar aquestes instal·lacions per oferir una piscina pública més a un dels barris més poblats de la ciutat, com és el de Santa Rosa. Vam retomar tot el que són les entrades des dilluns gratuïtes per a les persones majors de 65 anys, que serà entrada gratuïta a les tres piscines a partir del proper dilluns. I també anem a retomar les festes que fem aquàtiques així a la piscina José Trenzanalos. El que vol és una vocació de servici i de posar aquella instal·lació a l'abast de tots els ciutadans. I el que estem fent al final és esperar a veure que acabi l'obra per a després, a través d'un contracte de lloguer en un conveni, poder l'Ajuntament col·laborar en el centre per a que aquella piscina actuï com ha actuat moltes voltes, com a piscina municipal, com a quarta piscina municipal de la ciutat, a través del preu d'ordenança pública, poder-la utilitzar. Sabem si podrà obrir-se un any, si no, en quina data. Per tant, jo crec que hem de ser prudents i quan sapiguem alguna notícia més ha de ser, jo crec, el centre educatiu el que ha de dir-ho. Nosaltres anem a treballar conjuntament amb ells per a que siga d'ús públic. L'àrea d'esports alcoiana ha dut a terme treballs de millorar les tres piscines municipals de la ciutat, amb les que ha solventat alguns dels seus principals problemes infraestructurals. A la comarca de la Vall d'Albaida, aquest dissabte, tenia lloc a Albaida un concert d'orgue amb les peces més reconegudes del compositor Eduardo Torres a cargo de Juan José Silvestre. Un acte enmarcat en l'any homenatge al compositor Torres que està duent a terme la localitat. Aquest dissabte, 18 de juny, i dins de la programació de l'any Eduardo Torres, a Albaida es va viure un concert d'orgue realment màgic, a mans del mestre Juan José Silvestre. El Premi Extraordinari d'Harmonia, nascut també a Albaida, va apropar als presents les peces més reconegudes de Torres per a aquest instrument, juntament a les d'altres autors, com Eduard Grieg i Bollmann. Degut al 150 aniversari del naixement del mestre Torres, s'ha creat una comissió per a honrar-lo, per a recordar-lo i per a difundir la seva obra. I la proposta de la comissió de que fera un xocotet recital, un xocotet concert en obres de Torres, vaig agarrar amb molta il·lusió i ganes i així estem, preparats. He de dir que he fet no sols peces de Torres, sinó algunes altres d'altres compositors per a que hi hagi un contrast en les peces de Torres més adequat perquè la música siga més i l'acte siga més ameno i més divertit. Les obres de Torres tenen totes un cor romàntic, molt ben tractades però no són llargues,
són meditatives, són relajades, quasi totes elles, i per això ha sigut principalment el motiu d'incluir-ne algunes altres un poquet més brillants de cara al públic, perquè agrada més. És un concert especial, sabem que el compositor, el Juanjo Silvestre Soler, pues, porta molt de temps preparant aquest concert d'orgue. Evidentment, el mestre Eduardo Torres va ser un compositor en moltes de les peces dedicades a orgue en concret i a música sacra, i per tant, pues, bueno, el fet de que Juanjo ens oferisca aquest concert, pues, evidentment retre homenatge i posar en valor la figura d'Eduardo Torres. Estic convençut que va ser un concert magnífic i bueno, pues, continuem gaudint de la figura d'Eduardo Torres i de la seva música. Eduardo Torres naix en Albaida el 1872 i mor en Sevilla el 1934. El 1910 accedeix a la plaça de mestre de capella de la Catedral de Sevilla, després d'haver ocupat el mateix càrrec en Tortosa. Animat pel pare Nemesio Taño, comença a composar per a orgue, arribant a escriure més de 130 obres. Les seues peces són de menut format i la seva música propera a Falla i a la música francesa de l'època traspua originalitat, frescor i transparència. Així que no ens estranya que l'església s'abarrotara de veïns. Si en Albaida estimen molt a Torres, i així està la prova de que la gent vol conèixer algo més d'ell. Per a tu la figura de Torres què significa? O si mos pogués descriure-ho? Pues és un gran compositor, és un mestre de l'harmonia, maneja molt bé els sonidos, té influències franceses, en fi, qui no és? I en fi, és un gran compositor. Albaida avança així en la programació muntada en commemoració del 150 aniversari del naixement d'aquest gran compositor albaidí, reconegut internacionalment, que va saber compaginar la música més espiritual amb la profana i cultivar amistats com les de Federico García Lorca o Manuel de Falla. La propera cita serà el divendres 22 de juliol a les 22:30 hores, amb un festival de bandes de música amb repertori de Torres i el seu context. I continuem a la província de Castelló. La processó del Corpus ha tornat als carrers de Morella durant aquest cap de setmana. Es tracta d'una de les més antigues de la Comunitat Valenciana i està datada de 1358. Morella s'ha vestit per l'ocasió amb els balcons engalanats per tots els carrers del recorregut per tal d'acompanyar els personatges bíblics, entre els quals destaquen els sants patrons de la localitat. També hi ha representació de l'Antic i Nou Testament, de la Liga i els gegants i els xiquets i xiquetes que han pres la comunió. Tampoc falten les creus processionals, banderes i estandards i els veïns que acompanyen les diferents peanyes al so dels gaiteros que, com de costum, obrin la processó i la banda de música tanca la processó. Centenars de persones participen en aquesta tradició morellana que enguany s'ha tornat a quedar sense majorals i ja són 16 anys sense aquesta figura en l'organització. Però els treballs del Capitol i els voluntaris van aconseguir que quasi tots els personatges, emblemes, quadres i moltes peanes processonaren acompanyat al Santíssim. El taronja i roig del safrà i les espases han tornat a omplir els carrers i embrutar els blancs tratgers dels xiquets i xiquetes de Morella per tal de representar la degolla. Tot i que aquesta festa no se sap ben d'on és i que no seria tan antiga com el Corpus de Morella, iniciat el 1358, ja portaria més de 300 anys sent el preludi de la festa més grossa de la ciutat. Els xiquets i xiquetes de Morella han tornat a treure aquest dissabte el sabre de fusta de color roig i també el colorant de safrà per a representar la degolla després de 3 anys i 2 edicions sense tintar camises i pantalons blancs i també els carrers del poble. Potser siga per això que s'han congregat més xiquets que mai al placet de l'església. És una participació total, hi ha així tots els elements, que això és importantíssim, la burreta, la Mare de Déu, els reixos, el trompetista i degolladors, una infinitat, el degollador major i la caldereta, tot, així tot i a més moltíssima gent. La degolla de Morella es celebra i s'ha celebrat sempre la vespra del Corpus, tot i que no es coneix l'origen i l'inici de la mateixa. El més acceptat és que vinguera d'autosacramentals que es celebraven a l'inici de la festivitat en els seus primers temps,
D'això en fa molt, ja que el Corpus de Morella data de 1358, tot i aquest element concret tindria uns 300 anys. El que és evident és el que representa, amb el mandat del rei Herodes de degollar a tots els xiquets perquè no arribara el rei de tots. Lo de la matança dels sants innocents, quan van passar l'any de l'exterminador per Egipte, on se tenia que posar una creu als portes perquè no se degollara els primogènits. Jo recordo perfectament que això se feia, se feien creus per les parets, això s'ha deixat de fer perquè s'importaven i això, però encara se manté això, se manté. I entonces això és el principal, els degolladors són aquells que anaven a degollar, i encara que si són xiquets i ho fan d'una altra manera, per supost, molt més pacífica, per dir-ho així, molt més de jugar, i després també se mesclen elements bíblics, se mescla la fugida d'Egipte, en la mare de la burreta que se diu, i se mescla també els tres reis d'Orient. Tot és una mescolança, però sobretot la degolla és la vespre del Corpus, significa que demà és el Corpus a Morella. Entonces, la festa de la degolla, a banda de tot el protagonisme que pugui tindre i tot el que significa de sentit bíblic, és la vespre del Corpus, això és el més important. Els personatges han anat canviant i els elements també, sobretot aquest colorant que abans era un producte exquisit fet amb safrà, el que feia que els xiquets usaren tot el que trobaren. Jo recordo quan hi havia el degollador major, un home major, la bola malga, que li diuen que portaven a caldereta a casa no mos deixa sucar. Ningú feia, allí tirem tots els copinyalls i agarrem una pedra de rogeta que tornem per allà, una rejola o algo, i rascàvem i fem el que podíem. Després va així el safrà, després va així... Bueno, sobretot la gent el que té que fer és xalar-se-la molt, degollar molt. Jo, quan hi havia les meves filles, sempre es diu el mateix. No me vingueu a casa límpies. Heu de degollar-se i heu de xalar i s'ha de degollar. Fes-se mal, no. Però sobretot això, els xiquets que disfruten i que no es perden mai aquesta festa tan bonica. Així, desenes de menús del poble donaven l'inici a la festa més gran històricament de Morella, el Corpus, que aquest any ha complit 664 anys d'història. Com es contàvem al començament, els millors gossos de Ravera s'han donat cita a Ares del Maestrat en la 15a edició del concurs de gossos de Ravera, en el qual un any més s'ha premiat el treball dels gossos, però també la millor indumentària dels pastors. El pastor local, Juli Banyot, amb el seu gos Gandalf, es proclamava guanyador del concurs que reunia a 14 pastors valencians i d'altres territoris com Catalunya, el País Basc, Aragó, Andalusia o les Illes Balears i també de França. Ares del Maestrat ha posat en valor un any més la tasca del pasturatge en el món rural i ha fet gaudir a desenes de persones del treball i de l'entesa que hi ha entre un pastor i el seu gos. Després de 14 edicions i 2 anys d'aturada, el concurs de gossos de Ravera d'Ares ha tornat amb més força que mai. Ja estem dins de l'any, no? Però ens han fet llarg aquests 2 anys, perquè teníem ganes. Este Gandalf, per exemple, s'ha fet vell, un gos que anava molt bé, i va encara, però claro, ja, en guany el retiro. He perdut 2 anys molt bons d'ell. Però bueno, què han de fer? És així, encara s'han perdut coses més importants, però bueno. A veure si això torna a arrencar i podem tornar-nos a reunir per ahir tots els amigatxos i fer alguna de festeta, que al final és del que se tracta. Això apareix una cosa com guanyant, no guanyes pràcticament tampoc res, l'únic que l'honor i el... Però bueno, n'hi ha que guanyen i n'hi ha que perden. Tot i que per Gandalf potser siga el seu darrer any, un cop més no deixava indiferent a ningú i aconseguia el primer premi. Un treball molt diferent al del seu company Saúc, un gos d'atura català amb qui també es presentava Ballot. És estat un rato que anava a la seva. Primer ha reconegut tot el terreno i després ha dit, bueno, nyau velles, anem a treballar-les. Passa això, el basc, sin embargo, ho ha fet prou bé, no s'ha despistat en l'entorn. El meu ja ho sabia que es despistaria. Són així, si hagués ho fem ella, no ho hagué fet tant, perquè no són tan marcadors de terreno i tot això, i menys indisciplinat hagués sigut. Els border collies i els gossos d'atura català i basc són els més comuns en estos concursos. Tres races molt diferents. Quasi tot el món va amb border collie perquè el border collie, per treballar amb poques ovelles, com treballa a distància, assusta menys les ovelles, és un gos de control, entonces és més fàcil conduir-les. L'autòcton, el basc o el català, les d'anar parant molt, perquè té un treballar més alegre i ja per raça és un gos que treballa pegat a les ovelles. Claro, quan tens moltes ovelles, això és favorable perquè t'ajuda millor a moure-les, però quan hi ha poques, si s'arrime massa i molt alegre, pues, les assusta massa. Entonces, fer un treball de precisió, de passar per un foret molt concret, és difícil, és molt difícil.
Per Nesca, el gos pastor d'Isabel Boix, tampoc era un bon dia i això es va veure reflectit en el seu treball durant la competició. Avui no era el dia més acertat. El lote de les ovelles no era el millor, la gossa no tenia el millor dia, però bueno, això és així. Unes vegades se gana i altres se perde. No, per això no anem a tirar mos atrás ni perdre l'afició, ni l'únic reforçamos ensenyar un altre gos i adelante con todo. Tot i que en aquesta 15a edició no van poder veure a Ismael llançar el seu barret, la seva entrada al recinte va ser, com de costum, saludant al públic. És tradicional, a més, que tu si arribes a una casa no dius bon dia per començar, pues això és com dir bon dia al públic, a la gent. I després l'altra cosa que m'agrada molt és tirar el sombrero al final, però avui no ha pogut ser. Avui no, això és quan acabes la faena si ho fas tot. I quan més bé la fas, el sombrero més amunt se'n va. Però avui no era el dia. En el menor temps possible, els gossos participants van haver de conduir el ramat sota les indicacions del seu pastor i seguint els recorreguts per, finalment, fer entrar les ovelles al corral. El guanyador ha estat el gos de Juli Bayot, Gandalf. També s'ha premiat el gos de Daniel Sánchez i el del pastor de la Vall del Tormo, Juan Ramon Boj. Bayot es mostrava satisfet del treball de Gandalf i també de poder celebrar un any més el concurs de gossos de Ravera d'Ares. Una tradició molt arrelada al poble i que necessita relleu generacional. Bueno, de moment, Catalunya se va, lo que és el campionat de Catalunya se farà tot en guany. Morella, el d'ací Morella, és el que està en l'aire i després sí que en Catalunya uno, que és el campió de campions, que feien pues, ahí els que havien guanyat més les proves, i això, el que l'organitzava era un home major i ja s'ha cansat. I, clar, el problema és que no hi ha un relleu generacional de gent jove que vulgui involucrar-se en aquestes coses. I ens fem tots majors, i uns primers i els altres, no sé quin futur tindrà tot això al final. Estos pobles nostres, per lo menos. La 15a edició del certamen es completava amb un concurs a la millor indumentària i un altre de fotografia amb els gossos com a protagonistes. A més, dissabte també es presentava el llibre de Pastor a Pastor de Joan Besalduc. En l'arribada de la calor, la Diputació de Castelló ha engegat una nova campanya contra el mosquit, una plaga que s'ha convertit en un problema de salut pública. Amb un pressupost de gairebé 900.000 euros, l'àrea de Medi Ambient ha estat aplicant tractament contra aquests insectes a uns 77 municipis de l'interior i la costa. A la comarca dels Ports, Morella, Cintorres, Forcall, Herbers, Vallibona, Castell de Cabres, Vilafranca, Ares, Castellfort i Portell són els municipis als quals s'actua buscant zones amb aigua estancada o fluvial que puguen servir per a tallar la proliferació d'insectes deixant a competència dels ajuntaments qualsevol actuació en els mateixos nuclis urbans. Encara que la proliferació d'aquests insectes intensifica els mesos d'estiu, l'ens provincial intensifica els tractaments des del mes de març i fins a octubre amb més tractaments i més consideració ciutadana. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recorden que nosaltres tornarem demà a la mateixa hora i que, com sempre, podem seguir tota l'actualitat a les nostres xarxes socials. Fins demà i gràcies per acompanyar-nos.